La negror. La negror té virtut, concentra, fa son, fa anar a poc a poc, és silent, és paret, és parany que no veus i engoleix, sorpresa. Esdevé mil forats, tan rodons com botons transparents, de soroll educat per ser so venerat que mai cansa ni cessa. I en la negra lluïssor, una tecla fa un do i sa germana fa un mi i el sol surt fet notes blanques. Però el negre no escampa, només sembla un no-re, i és que junts, negre i blanc, s'acompanyen.